què veurà el públic que vinga a veure l'obra. Vindran a riure, riuran mogollón, si ho passaran bé, se sentiran identificats en els dos personatges. Tots tenen un Paco, un Gaspar, un pare en cada família. De Paco, el que més li agrada al públic, no tinc cap dubte, és el bigot. És el bigot. Pues sí, jo també estic d'acord. Escolta, què farem si un dia pensen ser bigot? Ostres, no ho havia pensat mai. Què? Oh, Estem ahí un poc fastidiats. Què farem? m'acabes de fotre la resposta. No fem la funció? Ixe dia? Així de Gaspar, sempre tocant els collons. La gira està sent molt guai, no? La gira està sent molt guai. Anar per tots els teatres de la comunitat és una meravella. De nord cap a sud, d'est a oest, ahí amb un germà... És genial. Eixa complicitat està entre públic, actors, jugant al fet teatral, crec que és molt, molt xula. I es veuran reflectits. Ho passaran bé, també patiran en els personatges en el que es passa. Eixa és la comèdia, veure patir al personatge d'Art, crec que ahí està la comèdia, en este text de Pasqual. Està ahí. Sí, està ahí. Vingau a plenar els teatres. Que ahí estarem Morgan i jo. Germà. Amics.